Hola, què tal? Fa pràcticament un any, dia amunt, dia avall, que érem en aquest mateix espai per parlar d'una especialitat esportiva que, sincerament, jo en aquell moment no sabia massa què era. Després d'un any ja he tingut temps d'assabentar-me'n bastant, fins i tot aquell dia va quedar més constància del que era el bikejoring. Avui tornem a ser i estem molt ben acompanyats perquè tenim dues protagonistes. D'una banda, la Carla Mas. Hola. Què tal? Molt bé. Benvinguda de nou. Merci. I després tenim la Silina. Sí, la Silina. Elles dues són campiones del món. Com deia, fa un any, feia poc que havies quedat cinquena sí. del món. Sí, sí. Què ha passat? Què ha passat en un any? Què ha passat? Doncs, mira, no sé. La veritat és que era un circuit que ja havíem anat a veure de tot i la gossa va madurar també. Havíem pogut fer altres curses durant la temporada, que això també és com un bon desenvolupament pel gos, perquè es troba en situacions diferents. I pensàvem que teníem opcions de podi, però no ens pensàvem primeres, la veritat. Reculem una mica, sí. Perquè el mes de març, sí. Si no vaig equivocat, vas quedar campiona d'Espanya. Sí, que ara no me recordo ben bé les dates. Segurament sí, ho saps tu. El mes tu de març, perquè, no, perquè ho tinc apuntat. Sí, sí. A Aranda sí. de Duero. Sí, sí. A Sales va ser. Val. A Sales de los Infantes, que també està allà a prop d'Aranda. Ens vam proclamar campiones d'Espanya. Clar, això ja era, diguem, una visió a uns quants mesos més enllà, no? Bueno, no sé ben bé, però perquè és això que et dic, al final, com que és un esport que depens de tantes coses, depens, clar, no només ets tu i de tots els efectes, que, tot el que pugui afectar al voltant, sinó també del gos. Clar, allò són com molts astres que s'han d'alinear. Però sí, ho estàvem donant tot aquest any, ho havíem apostat tot per aquesta cursa i mira, va donar resultat al final. Que faltaria un altre element, sí. important, que és la bicicleta. Sí, sí, sí. I té un paper també important. Sí, molt, molt important. Justament aquesta cursa, l'Arnau, amb el xicot, va decidir canviar els pneumàtics i em va dir, vols canviar-los? I jo al principi era com una poc receptiva, no? De dir, bueno, si haig de cauré igualment. I al final vam canviar els pneumàtics i va ser una gran idea perquè jo crec que ens va salvar d'alguna relliscada o inclús d'anar nosaltres més segurs a l'hora de traçar el circuit. Sí, perquè tinc entès que aquells dies o dies abans hi havia hagut temporals d'aigua, o sigui que la climatologia podia jugar un paper o a favor o en contra. Sí, va ploure tots els dies. De fet, a l'EIP ens va passar el mateix. I el que havia de ser un camí que nosaltres ja havíem provat a l'abril, que era sec, sí que tenia molt desnivell, inclús passaves per un tros de bike park, clar, es va tornar molt tècnic i inclús si agafaves velocitat d'altes podia ser arribar a ser perillós, perquè hi havia tant fang que no podies controlar la bici, no podies controlar el gos, no, bueno, llavors havies d'anar una mica amb peus de plom, també. I a més, segons he llegit a algun lloc, no estaves al 100% de tu mateixa, no? No. Ja vaig arribar, nosaltres vam arribar allà el dimecres al vespre i ja des del dilluns ja no em trobava gaire bé. I res, vam anar a veure el circuit, no em trobava bé, és que no em trobava gota bé, tenia moltes ganes de vomitar, tenia l'estómac molt al revés. I vaig sortir el dissabte, de fet, sortint el mateix dissabte, vaig sortir molt bé, em vaig trobar bé, a l'acabar la pujada em vaig trobar fatal. Creiem que va ser, no estava molta alçada, però creiem que va ser com mal d'altura, perquè vaig notar com si em faltés oxigen a tot el cos, no podia pensar, vaig arribar a veure com llums, em fallaven les cames, em costava molt recuperar, i de dissabte a diumenge va ser pitjor. L'únic que sí que és veritat, que quan vam sortir el diumenge, el cos va reaccionar molt bé, la gossa va treballar superbé, i vam poder millorar el temps del dia abans i tot. Perquè no sé si la gossa pot, diguem, d'alguna manera tenir el sentiment de que tu no acabes d'estar fina. No? A vegades és així. De fet, ella, la matinada abans, tampoc va estar fina de la panxa. Carai. Anàvem a la part, no? Anàvem ben bé iguals. Però sí que és veritat que
tots els entrenaments de base que havíem fet i això, doncs, va ser el que ens va salvar. A més de campiona del món, en el còmput general vas quedar 11a de la classificació general, que no... Déu-n'hi-do el mèrit que té aquest lloc. Sí, sí, estem molt contentes perquè, ja et dic, de nois i noies vam fer 11a quan el desnivell que hi havia era, per dir manera, entre cometes, més favorable potser als nois, que per norma en general solen tenir més força o més... Bé, és el que hi ha, els nois sempre desenvolupen més musculatura. I, de fet, fins a arribar gairebé a la baixada, anàvem quartes de general. Vam penalitzar més el tram tècnic, que no tenim molta tècnica, i allà ens van avançar. O sigui, no ens van avançar físicament, però sí que per temps. Però bueno. Abans ens ha parlat de la seva parella, l'Arnau Font. Quin paper juga l'Arnau amb tot això des de fa molt temps? Doncs mira, amb l'Arnau som un equip. Sempre ho diem, jo sempre li dic, a vegades se m'enfada perquè dic... Aquest resultat no només és meu, també és teu, i sembla molt maco de dir-ho, però realment ho sentim així, perquè al final, si un està malalt, és l'altre qui entrena els gossos. Per exemple, aquí que em vaig trobar malament, doncs, ell es va fer càrrec tot el dissabte dels gossos, de fer el menjar, de procurar que la bici estigués com havia d'estar. Vull dir que si no ho hagués fet per ell, no crec ni que el segon dia hagués pogut donar tot el que tenia i fer tan bon resultat. Perquè ell també participa. Ell també participa. I va quedar 13è. Sí, va quedar 13è, sí, sí. I em va quedar 13è amb una bossa petita, vull dir, de pocs quilos, i dels gossos que hi havia, per on ell es movia de la posició, era la bossa més petita, vull dir que superbé. Va treballar molt bé la bossa, també, va treballar molt bé ell, i jo sempre li dic que pot estar superorgullós, perquè s'està medint amb uns altres atletes que, clar, són de talla mundial. Ell l'hem convidat, però per temes laborals no ha pogut ser aquí i, per tant, també el nostre reconeixement a l'Arnau per la feina seva personal i també en l'equip. Dos sostres aconseguits, al màxim. No sé si hi ha alguna més que campiona del món. No, en principi no. Campiona del món, campiona d'Espanya. I ara què us toca? Ara què? Bé, aquí anem una mica del revés, perquè hem començat pel Mundial aquesta temporada, ara ve el Campionat de Catalunya i llavors el Campionat d'Espanya. Per tant, ara l'objectiu és Campionat de Catalunya i Campionat d'Espanya. Sí, o sigui, el nostre objectiu sempre és donar-ho tot a cada cursa, intentant passar-nos-ho el màxim de bé possible, i ja està, és igual si ets campió d'una cosa o has quedat 20è. Nosaltres anem a donar-ho tot sempre. I també com a protagonista la Silina, els gossos tenen, diguem, dit així, caducitat, tenen un temps de dir, bueno, 2 anys, o 3 anys, o 5, o 2 mesos. No poden començar a córrer fins als 18 mesos, l'any i mig. Llavors, almenys aquí a Espanya, no poden, o sigui, l'edat màxima per competir és als 10 anys, amb temes federats, eh? Però sí que és veritat que potser la seva millor època és fins als 5 anys, aproximadament. Llavors, clar, ells ja, per dir manera, no segueixen pujant, però, clar, no és el mateix un gos de 6 anys que un gos de 2 anys i mig, que et venen amb unes energies i amb una d'això, que, clar, el gos de 6 anys i mig, el seu tarannà és començar-se ja, quedar-se estancat o començar a baixar una mica el rendiment. Com deia al principi, jo fa un any no sabia d'aquest esport. Al llarg d'aquest any he anat seguint bastant. No sé si és que ha augmentat aquest esport amb seguiment o és que sóc jo que me l'he augmentat. No ho sé, si això va creixent. A veure, sempre hi ha hagut... A la resta d'Europa, més cap al nord, hi ha hagut sempre molt seguiment, no? I hi ha com molta cultura d'això. Aquí a Espanya, tot i que fa forces anys que ja hi és, i hi ha força gent en tota Espanya, sí que hi ha molta cultura, per exemple, amb can i cross popular, hi ha molta gent que competeix. L'únic que, fins que no ho veus, no te n'adones del que és, i a vegades queda desapercebut, i quan te n'adones de l'esport que és, llavors ho vas començant a veure una mica a tot arreu. Sí, perquè tampoc a mitjans me n'he adonat compte que no hi ha massa seguiment, eh? Tot el que jo vaig veient és gent practicant, gent que el practica i que el fa, però que a nivell de mitjans de comunicació, poc ressò. Al final és un esport minoritari, que no és olímpic,
i llavors, pues... Com que no hi ha calés en joc, passen de tot. Aquesta Exacte. És la realitat. Sí, sí. Escolta, Carla, felicitats. Moltes gràcies. A la Celina, també, que avui s'ha portat molt bé, que està molt quieta. Sí. La bicicleta, també, i a l'Arnau, sí. Evidentment. Felicita'l també de part nostra. I res, desitjar-te el millor en aquests dos propers campionats importants que vindran al llarg de l'any. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, nosaltres, res, desitjar-vos que tingueu una bona castanyada, perquè aquesta setmana és castanyada, panellets. Nosaltres tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.